la bandera dorada que jo veig empolvada. Correm, germans, a l'aire enarbolem. Ja a la campana sona, al canó i a la trona, anem republicans. A la victòria, anem, anem, a la victòria, anem, anem. Mireu la que és galana, l'ensenya ciutadana, que llibertat ens promet si l'alcem. El cabró, l'escopeta, la falsa i la forqueta, o catalans, amb valor apunyem. Ja la campana sona, el canó i el retrona, anem republicans, a la victòria, anem, anem, a la victòria, anem, anem. La cort i la noblesa, l'orgull de la riquesa, caiguin d'un cop fins al nostre nivell. La milícia i el clero no tinguin més que un fuero. El poc fa sols, Mariana és el rei. Ja a la campanya sona, el canó i el retrona, anem republicans. A la victòria, anem, anem, a la victòria, anem, anem. Els públics funcionaris no tinguin amos varis, depenguin tots del popular congrés. Els gandols que es mantenen del poble i luego el venen, morin cremats, si no pau no tindrem. Ja a la campana sona, el canó i a la trona, anem republicans, a la victòria, anem, anem, a la victòria, anem, anem. Hola, se'm sent bé, no? Sí? Bona tarda. Continuant amb les trobades, bueno, que s'havien deixat de fer, ho explico per la gent que potser no hagi vingut cap dia. Continuant amb les trobades que es feien abans a la banda de la presó, de l'antiga presó, com que ja s'han deixat de fer, doncs vam continuar fent-les aquí els divendres, aquí davant de les Tresines. Ens encarreguem els dels diferents CDRs de Tarragona, i aquest mes de juliol ho farem nosaltres, que som el CDR Peralta d'aquí de Tarragona. Volia dir de, doncs, que, a veure, la setmana que ve, la setmana vinent, el dissabte, el 13 de juliol, hi ha un acte al cementiri que és sobre la senyalització de les fosses republicanes, i amb aquest motiu nosaltres, com hem trobat interessant que es poguessin explicar una mica de què va, hem convidat l'historiador de tarragoní, Xavier Tolosana, que ens explicarà una mica com va tot això i com ha anat, bueno, com s'ha arribat a poder fer aquest acte, d'acord? Aquest acte ho munten al Fòrum de Tarragona per la Memòria, d'acord? Us deixo amb el Xavier Tolosana, que ens explicarà una mica a veure de què va. Bona tarda a tothom. Bé, abans de començar a explicar l'acte, si expliqués l'acte no tindria massa sentit si no coneixeu els objectius que el Fòrum de Tarragona per la Memòria té. I començaré per aquí i acabaré, doncs, explicant el que farem el dia 13 a una de les fosses en la qual estan enterrats gent que va ser afusellada per les forces d'ocupació franquistes. El Fòrum de Tarragona per la Memòria neix el 2015, després d'uns quants anys de fer visites i treballar per la recuperació de la memòria històrica. El fòrum el que pretén és que donar la idea de que avui en dia el tema de la recuperació de la memòria històrica no és una qüestió només de partits d'esquerres, sinó que és un acte democràtic de recuperar una memòria d'una democràcia que es va perdre per un intent de cop d'estat, una guerra i després el que tots coneixem com una dictadura, que en molts casos encara continua. Nosaltres, quan va començar amb el Fòrum de Tarragona per la Memòria, el que vam fer era, vam pensar que el més pertinent i el primer que tenia que fer era fer pedagogia per explicar precisament això. Un acte que partits d'esquerres s'havien oblidat i que des de sectors de l'esquerra independentista
que la gent de la nostra generació, de la meva generació, anomenem combativa, doncs vam iniciar ja des del 2010. Les visites se van centrar en senyalitzar els jocs de la repressió franquista a Tarragona. A Tarragona, no als tarragonins, sinó a totes aquelles persones de les comarques de Tarragona i també de les Terres de l'Ebre que eren traslladades a la presó de Pilats, eren jutjades a l'antiga audiència, eren afusellades a la muntanya de l'Oliva i eren enterrades al cementiri de Tarragona. Sí. Amb aquestes visites i aquesta ruta que fem i continuem fent sobre la repressió franquista, un dels indrets en el qual també nosaltres hi anem és precisament el cementiri. En el cementiri, ja el 2010, es va inaugurar un memorial en el qual surten la majoria dels noms d'aquelles persones que van ser afusellades, que provenen, tal com us he dit, doncs de diferents pobles, de totes les nostres comarques i de més enllà també. Nosaltres, se senyalitza la fossa, se fa un acte institucional sobre ella, però nosaltres continuem reivindicant que aquella fossa no és l'única en el lloc en què estan enterrats les persones republicanes que van ser afusellades, sinó que cap al noroest del cementiri, tocant a la valla que dona la carretera direcció a Sant Pere i Sant Pau, queda una petita fossa d'uns 25 metres quadrats en el que 10 làpides, de les quals 9 responen a gent afusellada, doncs donen testimoni no només documental, sinó també material, de que aquí a Tarragona doncs era el cementiri allà on s'enterraven a totes aquestes persones. Ja fa un parell d'anys van entrar a converses amb la Fundació Santa Tecla, perquè heu de recordar, els que sou de Tarragona i els que no ho sou, de que el cementiri de Tarragona depèn de la xarxa sanitària Santa Tecla, per la qual cosa és una entitat privada, no és municipal, de que doncs, se senyalitzés a l'indret i que també doncs, fiqués algun tipus de placa que expliqués el que en aquella fossa existia. Nosaltres com a fòrum sempre hem defensat de que com a entitat no han de ser les entitats les que senyalitzem els jocs d'aquesta mena, sinó que ha de ser l'administració i en aquest cas l'Ajuntament el que ho faci, juntament amb el Memorial Democràtic. I en el cas concret del cementiri, evidentment, l'autorització de la xarxa sanitària Santa Tecla. Amb aquesta idea i volem treballar tirant endavant, se varen arribar a un acord amb la xarxa sanitària Santa Tecla i immediatament van ser receptius i van senyalitzar i van delimitar els límits de la fossa en l'espera de que l'Ajuntament fes i designés la placa juntament amb el Memorial Democràtic i fos col·locada. D'això ja en fa més d'un any. La xarxa ha complert, però l'Ajuntament no. Per aquest motiu, i abans que es produïssin aquestes darreres eleccions municipals, nosaltres vam llançar la idea, tot i que no pretenem ni ho farem, de ficar una placa per reivindicativa en cap lloc, però sí, com un acte extraordinari, fer una signalització provisional en espera que aquest nou ajuntament que entra ara, o que ha entrat ara, perdoneu, doncs tiri endavant aquest projecte que en principi havia estat ben rebut també per l'Ajuntament, però l'apatia o de la conselleria o dels tècnics de la conselleria no el van fer possible. Val? En aquesta fossa, dos de les làpides, de les 9, han pogut trobar i localitzar familiars d'ells, no? I aquest dia 13 vindran per joia nostra i també per ells mateixos, familiars d'un d'ells que tenen familiars a Reus, tenen familiars a Barcelona i també tenen una part de la família que ha crescut i s'ha desenvolupat a França. Per nosaltres, aquest acte que farem el dia 13, malgrat la limitació de l'espai que existeix en allà, és importantíssim. És més important gairebé que la possible senyalització de l'antiga audiència o de Pilats o de la Punxa
llocs o del convent de les Oblates, que va ser presó de dones, és encara més important que tots aquests indrets, perquè entenem que és el lloc on realment hi ha un testimoni material de l'assistència d'aquells lluitadors que van morir amb uns somnis de llibertat i per una democràcia. Penseu que avui en dia tots som corresponsables, els que ens considerem demòcrates, en recuperar aquesta memòria i que poder tirar endavant. Bé, per acabar, invitar-vos a que, tot i lo reduït de l'espai que existeix allà, a que vingueu i pugueu donar també suport amb aquests familiars que ens trobarem allà a la fossa. Bé, el nostre desig és que el nou conseller, que ens podrem trobar el proper dilluns, sigui receptiu i sigui de totes les qüestions que han fet tan pendents i que sobretot aquí a la fossa s'acabi ficant la placa que ha d'estar aquí. Per finalitzar, perdoneu, si voleu fer alguna pregunta, podeu fer alguna pregunta sobre el respecte. A quina hora? A les 11. Començarem a les 11. Del matí, perquè a la 1 el cementiri tanca. Va? Sí, és a dins del cementiri, justament a la fossa. Bueno, aquí hi ha uns cartells que la fossa queda al noroest, tocant a la muralla que dona a la carretera de Sant Pere i Sant Pau. És l'últim extrem. En tot cas, a recepció podeu preguntar. Vull dir, la gent allí és molt amable i el cementiri us podrà indicar cap a on podeu dirigir-vos. Res més? Moltes gràcies per haver-me escoltat. Bé, si no teniu cap pregunta o una opinió per donar o per dir o alguna coseta, o si hi ha algun acte que sapigueu que vulgueu ara informar a la red. Buenas tardes. Ho diré en castellà perquè se n'entén el senyor Sánchez. Senyor Sánchez, por favor, deje ya de marear la perdiz y siéntese en una mesa a dialogar el referéndum. Por favor, hágalo ya. Y al respeto, digamos, si no hay otra manera de hacer un gobierno, ni se le ocurra. Ni se le ocurra porque yo personalmente no voy a votar. Gracias. Molt bé. Algú més? Vol dir alguna cosa? No? Recordeu que tenim aquí la caixa de resistència per poder pagar les multes, que cada vegada ens venen unes quantes més, i em sembla que també hi ha algun altre que us volen explicar ara un moment. Aquesta vidriola és per pagar les multes de Madrid, que ens pugen més de 1.000 euros. Si voleu col·laborar, la deixem aquí perquè col·labori la gent. Bé, doncs ara ja el que queda, farem ara, és que vindran, tenim aquí els companys de la coral Sageta de Foc, que ens faran cinc cançons, de les quals l'última serà Els Segadors, a la que ens podrem afegir tots. És a dir, que avui no serà enllaunada, sinó que serà cantada, i a veure si quedem bé, que sempre la cantem. D'acord? Quan vulgueu, companys. Sí.
Som el cor Sageta de Foc, secció del casal que porta el mateix nom i el representem sempre allà on anem. Vam prendre el nom del casal i del poema d'en Joan Salvat Papasseig que acabem de cantar, musicat per l'Ovidi Montlló com a cant de llibertat a les preses polítiques en el context de la dictadura franquista i que obre tots els nostres concerts. A continuació us oferirem una cançó que vam incorporar al nostre repertori després d'una participació a la trobada Reus d'Eva al País Basc a l'octubre del 2017. És en euskera, Txoria Txori, l'ocell és l'ocell. És un poema basc escrit per José Anarche el 1957, al qual Miquel Laboa va posar música l'any 68. És un poema que tracta sobre la llibertat i la possessió. En català més o menys diu així. Si li hagués tallat les ales, hauria sigut meu, no se m'hauria escapat. Però així, hauria deixat de ser ocell. I jo el que m'estimava era l'ocell. Després continuarem amb A les barricades, himne de l'anarquisme internacionalista. Fou compost l'any 1883 pel poeta polonès Wacław Zwieciński, empresonat a Varsovia, quan el moviment obrer polonès lluitava contra l'ocupació russa. La cançó es basa en un tema popular polonès. Com a penúltima peça, cantarem Bella Ciao, cant contra el nazisme i el feixisme que adquirí gran difusió a les manifestacions obreres i estudiantils del 68, com ja sabeu. La música sembla venir d'una cançó folk, però l'autor de la lletra és desconegut. La tornada de la cançó, Bella Ciao, en italià, Adeu bonica, juntament amb el to de comiat, destaca el tema romàntic de l'amor de qui cau defensant la llibertat. I per acabar, els segadors, com no podia ser d'una altra manera. Volíem explicar que el que no gaire gent sap d'aquest himne és que la música prové d'una cançó popular eròtica que es cantava entre els segadors al segle XVII. La lletra, que al segle XVIII es va afegir a aquesta música, relatava la revolta dels catalans i catalanes contra les tropes de Felip IV. La versió moderna de 1987 va agafar un caràcter més genèric, que la va convertir en un crit de llibertat pel poble català. Esperem que us agradi. Moltes gràcies. Oh, okay.
solidària, que sempre pos ens porta el triomf del nostre anhel. Alça la bandera revolucionària, que sempre pos ens porta el triomf del nostre anhel. En peus tot en posa, tots en lluita, ens fundrem en fúria a la reacció, a les barricades. Thank you.